Hospital General. Bé, doncs, fes-te encàrrec. Entesos. El tractarem i el faré constar com una dona a tots els efectes. Hibiki Amawa. Jo estimo la senyoreta. L'estimo. Senyoreta. 12a classe. La crema netejadora dels enganys traumàtics. T'esperaré fins que ho sàpigues del cert. Aleshores sabré si m'he de donar per vençut. Sóc un ximple acabat. La senyoreta és una dona. Hola. Encara eres aquí? Sí. És que m'havia descuidat una cosa. La senyoreta m'amoïna l'estat de les seves ferides. Havia pensat de passar a veure-la tornant de l'escola. Segurament la Fuko és allà tenint-ne cura. Tant me fa. Perdona'm. La persona que li agrada... No em facis cas. Hibiki Amawa. És aquí. Presa localitzada! Què passa? Se li veuen les calces! Té, amic, una copa. Esclar, potser són còmplices seus. Eh? Kuzuha. Senyoreta, ja he recuperat el coneixement? Quina alegria! Sí. Kuzuha, i les teves ferides? Només tinc alguna cremada de no res. És molt poca cosa, de debò. Vaja. Perdoni'm, senyoreta, per culpa meva n'ha sortit malferida. No passa res. Va ser culpa meva per imaginar-me el que no era. Els que ens van salvar de l'incendi van ser l'àvia de la pensió Gochi i en Medusa. Caram! La propera vegada que hi vagi li hauré de dur alguna cosa. L'estimo, senyoreta. Deixa d'imaginar-te coses estranyes. Senyoreta! Es troba bé? Carai, has vingut expressament per veure'm? Seu, endavant, seu. Jo aniré a comprar un refresc.
Em sap greu haver-te amoïnat. Demà ja em donaran l'alta. No em preocupa, vostè. Disculpi'm. Senyoreta, així era veritat que una dona es pot enamorar d'una altra dona? Gràcies per haver-me acompanyat. De res. Fukai! Et volia donar aquella resposta. Ara ja ho sé. Ja sé qui m'agrada. Fins a quin punt me l'arribo a estimar. Per això ho sento. Ho sento. Fukai. No t'has de disculpar de res. Gràcies. Gràcies a tu he tingut l'oportunitat de donar-me dels meus veritables sentiments. T'estic molt agraïda. Així queda clar que sóc un capsigrany. Fujio, veig que ara estàs força animada. Que no ho estava d'animada. Però que no estaves d'allò més deprimida. Gens ni mica. És impossible que ho estigués. Aquest còmic és genial. Sobretot aquesta part. I aquesta? Benvinguda, Coco. Ja sóc a casa. Com es trobava la senyoreta? Hem pensat que si hi anàvem massa gent seríem una molèstia i hem decidit no anar a visitar-la. Diu que li donaran l'alta molt aviat. Que ha passat alguna cosa? En Fukai ha vingut a l'hospital. I li he fet una cosa horrible. Potser és impossible estimar algú sense haver de ferir una altra persona. Tot i així, no puc fer res per aturar l'amor que sento. Fuko. La Kuzuha m'estima. No m'estima com a home. Estima la Hibiki Amawa, dona. Però en aquell moment estic segur que jo era el Hibiki Amawa, home. Sóc un ximple! Me n'alegro molt per la senyoreta Hibiki.
Li han donat l'alta i a partir d'avui podrà venir a l'escola. Sí, quina il·lusió. He fet les galetes que la senyora de la residència em va ensenyar a fer. Estic impacient per donar-les i per celebrar el seu retorn. Ho dius com si les anessis a donar al teu enamorat? Ai, mare. Què t'agafa, Fuko? Ja saps que feia broma. Per començar, la senyoreta és una dona. No tens per què posar-te vermella. Ja, tens raó. La persona que li agrada. No, és impossible. La subdirectora ja me n'ha posat al corrent, però no sé pas quina declaració especial vol fer. De seguida ho sabrà. Per cert, administrador Tokugawa, avui aprovarà la nostra decisió de convertir aquest centre en una escola exclusivament per noies. Ara començarem amb la salutació del matí. Primer rebreu les salutacions de la senyoreta Magua, que havia estat de baixa i que ja està recuperada. Senyoreta Magua, endavant. Silenci! Abans us he de comunicar una notícia d'una importància vital. Tots deveu saber que les mestres d'aquesta escola són exclusivament dones, d'acord amb els nobles ideals educatius de la nostra directora. No obstant, hem sabut que pel que fa a aquest punt, la senyoreta Magua no està qualificada per ensenyar a la nostra escola. La senyoreta Hibiki és un home! Ostres, això no hi ha qui s'ho cregui. Ja m'explicaràs com són les dones de debò. Quines coses de dir. El ser de la subdirectora és una broma molt bona. Aquesta calor la deu haver afectat. Mireu atentament. Mireu aquesta imatge indigna. El dels sostenidors. No, no és veritat. És impossible. Aquest home es va transvestir amb aquesta imatge enganyosa per guanyar-se la confiança de les noies i s'ha acostat a les nostres alumnes amb un comportament abjecte. Què fàstic? No pot ser. Que costa de és monstruós. Prou! No hi emboliqui la cosuja! Esclar, la veu! La seva veu és de dona! Ho fa un dispositiu d'aquest collaret. S'havia transformat la veu amb això. Endavant, senyoreta Magua. Lamento haver-la fet esperar. Faci la seva salutació als presents. El micròfon té el mateix dispositiu que el collaret. Vinga, senyoreta Magua! Esperis un moment. Es descuida una cosa.
Així s'acaba la nostra assemblea matinal extraordinària. Que cada classe faci una fila i torni a la seva aula de seguida. No m'ho puc creure! No puc pair que sigui un home! I a sobre el paio dels sostenidors ens ha aixecat la camisa! Administrador, suposo que ara ho he entès. Es digui el que es digui, els homes exerceixen una mala influència ben notòria sobre l'ensenyament. La meva Hibiki-chan és un malson! Però escolti... A causa d'aquest incident, considerem necessari convertir la nostra escola en una escola femenina immaculada. Què? No se'n pot esperar res de bo dels homes. Com dius? Els homes no haurien d'existir! Vostè és massa radical. Una atmosfera educativa com aquesta no és positiva pels alumnes. Impertinents. No ens compareu amb aquell. I vosaltres què? Tot el dia, senyoreta, no paràveu de fer-li la pilota. Naturalment, tant els alumnes com les seves famílies tindran el dret de triar. Perquè ens havia enganyat! Hibiki-chan amunt, Hibiki-chan avall, us el miràveu com si fos una dona de cap a peus. Ho sotmetrem a votació al Consell Escolar, així no en tindrà cap queixa. Si hagués sabut que aquell era un home, no me li hauria costat. Jo tampoc. Ja em voldria saber res d'aquell pervertit dels sostenidors. Homes. Per què no has fet servir el micròfon? No volia continuar mentint als meus alumnes. Ets un benet. Ara estàs despatxat. Sí. Demà me n'aniré. No hauries de parlar així. Jo me l'estimava de debò. Encara que fos una dona, encara que diguin que era repulsiu, digui el que digui la gent, m'agradava malgrat tot. És la veritat. Maca, encara has tingut sort que fos un home. O potser t'agraden les dones. Calleu! Maca! Vosaltres no teniu ni idea de què carai parleu. Que enteneu com se sent la Kusuka, potser? No, Fukai! Vosaltres sabeu què és estimar una persona de debò? Sabeu què és tenir el cor trencat? No! Si els apallisses encara justificaràs més l'actitud de la directora i de la Sabeu subdirectora! què és estimar algú que no et correspon? Per què? Per què ha traït la Fuko? Oblida aquella professora, noia. Fes com si mai no hagués existit. Potser ho hauria de fer. Com si tots els meus sentiments tampoc no haguessin existit mai.